Hola, avui veurem què són les llicències Creative Commons i un parell de bancs d'imatges i de so, on podrem trobar i descarregar fitxers d'imatges o de músiques amb llicències Creative Commons. D'acord? Si escrivim qualsevol cercador tipus de llicència Creative Commons, la primera opció que ens surt, d'acord, en català, és aquesta pàgina l'Xtec, que ja ens va prou bé. I aquí hi ha un resum de totes les llicències que hi ha, tipus de llicències. D'acord? Les llicències es poden expressar amb el seu icona, que és aquesta d'aquí, les podem copiar. Vale? Aquí teniu el resum de les llicències, del que és cada llicència. Per exemple, aquesta és reconeixement. D'acord? Reconeixement. Sí? N'hi ha d'altres, com per exemple reconeixement i compartir igual. D'acord? I diu exactament el que et permet fer cada cosa. Sí? En què posem això, ja en tenim prou. D'acord? O, senzillament, copiar aquestes tres icones. Anem a veure on podem trobar imatges. Mireu, per exemple, Flickr, vale, aquesta pàgina, està molt bé perquè aquí ens dona l'opció de filtrar per Creative Commons. Quan faig aquest filtre, totes les imatges que ens surten, compte que això és un anunci. D'acord? Per tant, aquestes no ho són. Aquestes són. Jo aquí poso aigua, per exemple, o puc posar París. D'acord? I em sortiran totes les imatges que sé que són Creative Commons. Si m'agrada, per exemple, aquesta, en obrir aquí baix em diu exactament el tipus de llicència Creative Commons que tenim. D'acord? Aquestes són les icones. Si vas aquí, se t'obre la mateixa pàgina. Vale? Anem enrere. Una altra que està molt bé és Wikimedia Commons. D'acord? Trieu l'idioma, qualsevol imatge, aquí teniu el cercador, qualsevol imatge que busqueu, aquí baix us sortirà amb la llicència Creative Commons. Si la despleguem, ens torna a portar al mateix lloc. Això pel que fa a imatges. És una mala idea anar a Pixabay. D'acord? Pixabay, el que ens passa és que el seu servei, les seves condicions són llarguíssimes i no estan claríssimes, no estan clares. Per tant, posar en un exercici que estem fent servir una llicència Pixabay no és un tipus d'acreditació correcta. Vale? Per exemple, et diu que Pixabay té alguns continguts que són Creative CC0. En canvi, et diu que hi ha alguns altres que no ho són i que hi ha coses que tens prohibides. D'acord? Usos prohibits. Per tant, si en un exercici et demanen explícita la llicència, doncs l'hem de veure. No pots dir llicència Pixabay, perquè llicència Pixabay té moltes excepcions. Per tant, hem de buscar alguna llicència que sigui reconeguda, com és Creative Commons. Amb la música ens passa el mateix. Aquí hi ha un Competech.com, que està aquí. D'acord? Té moltíssimes músiques, aquí, a Royalty Free Music. I veieu que n'hi ha moltes, vull dir moltes, sí? I fent un clic a sobre d'ella, et diu com descarregar el gran fitxer MP3 i et diu exactament quin tipus de llicència. En aquest cas, atribució. D'acord? Per tant, posant al buscador tipus de llicències Creative Commons a la pàgina d'Extec trobareu les llicències Creative Commons explicades que són, quines són, podeu accedir amb els resums que us els expliquen. Sí? I per altra banda, aquí teniu dues bancs d'imatges, d'acord? Aquest és el Flickr, que jo hi he arribat a partir de posar Flickr, d'acord? I és aquesta opció, Flickr. I Wikimedia Commons, doncs és Wikimedia Commons, no té més misteri. D'acord? Doncs espero que us hagi ajudat.